D'aquí uns dies, el número 80 de l'Avinguda Gabriel Roca del Port d'Andratx serà història. Una grua ha començat a esbocar aquest edifici per ordre d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia. Abans de final de maig, l'Ajuntament d'Andratx ha d'haver enderrocat aquests 12 habitatges. Per a tractar-se d'una obra inclosa dins una peça del cas Andratx, l'Ajuntament recorrerà i demanarà responsabilitats al promotor perquè financiï les despeses de l'esbocament, valorades en 110.000 euros. I el que també s'ha començat a esbocar és el Centre de Salut d'Esporles, un edifici relativament nou, però insuficient per a les necessitats actuals. Sobre el mateix solar, dissabte es posarà la primera pedra del futur centre de salut de la localitat.